L'artista, il·lustrador i muralista Swan Smith ha estat l'encarregat d'elaborar el nou balcó il·lustrat de Balaguer. En aquesta ocasió s'ha dedicat a Enric Sauret, històric músic i compositor, veí d'Age i molt vinculat a la capital de la Noguera. També em van comentar que hi havia aquesta intenció de representar també Enric Sauret com a compositor de sardanes, justament fent un queixar amb el tema de ciutat capital de la sardana, no? Llavors va haver-hi tot un procés de disseny amb les fotografies d'aquest personatge. Llavors jo em vaig dedicar a això, a fer aquesta composició, a compartir-la, i quan la vam creure que encaixava, endavant, a pintar. De fet, aquest és el tercer balcó que s'il·lustra a la capital de la Noguera, un projecte cultural que pretén fusionar l'art mural i l'homenatge a personatges històrics de la ciutat. Vam començar amb Margarida de Montferrat, vam seguir amb Teresa Pàmies. Aquest cap de setmana inaugurem aquest balcó il·lustrat d'aquest músic nascut a Age, però molt vinculat a la ciutat de Balaguer, que és l'Enric Sauret, i ja vam anunciar també el seu dia que un dels propers serà el Frederic Letamendi, el Leta, que és un balcó que inaugurarem també a la zona del centre històric en el marc de l'Encontats 2023. El nou mural s'inaugurarà el proper diumenge en el marc dels actes de tancament de Balaguer, capital de la Sardana.